anava pel carrer fumant i vaig passar per davant la botiga. Llavors m'ho van ensenyar, em va semblar bé, m'ho vaig comprar, vaig sortir amb la cigarreta i des de llavors pues, no he tornat a fumar. Jo sóc una mica rara, perquè a mi no m'agrada ni l'olor ni el sabor del tabac. Llavors quan jo fumava sempre em ficava un caramel a la boca o algo. El que fumo ara té sabor a cafè. Si era fumadora jo crec que per dependència. Si sumo totes les pipades que li dones, com a molt moltíssim són dos cigarretes. Enganxa, té nicotina. Enganxa, jo no puc sortir de casa sense la cigarreta. Però és que jo no vull deixar de fumar, a mi m'agrada. No considero que tinguin res a veure amb el tabac. Si no prohibeixen el tabac, com ho volen prohibir això? Yo tenía ganas de dejar de fumar, sabía que habían sacado hace años alguna cosita que no me convencía mucho, pero mirando por internet vi que habían unos nuevos modelos. Fumaba solamente cigarrillo electrónico y realmente me satisfacía la necesidad que tenía, me la quitaba. Como puedes jugar con muchas gamas de sabores, pues, más agradable que lo otro. Empecé con sabor de tabaco francés de pipa, luego subí la apuesta a chocolate. Y ahora estoy con el orujo. Yo creo que he querido dejar de fumar siempre. Fumo porque para satisfacer una necesidad. Pero no porque... Es que el sabor es tan bueno. No, el sabor es malo. Desconozco que hayan efectos secundarios. Ahora he oído que si se encharcan los pulmones y todo eso. Tampoco, o sea, lo he oído, pero tampoco he visto que den datos clínicos. Fumo menos que antes, eso sí que es verdad. Con las tres caladas lo tiro. No tienes que levantarte a irse a fumar fuera. No molestas a nadie, a pesar de que hay gente que ya ve el vapor y ya sienta hasta el olor a puro habano. Al cap d'una setmana vaig arribar un divendres, vaig agafar un cigarro normal i ja no puc fer res. És pitjor que fumar, perquè a més és humit, és un fum humit i en teoria és per deixar de fumar, no per fumar més del que fumaves, i la nicotina és la mateixa, o més. Jo el duia amagat, com porto el tabac normal, i el treia, i mirava, i deia... I et fa vergonya, a mi em fa vergonya. Jo he vist molta gent que aprofita per fumar d'això on no es pot fumar el tabac normal. Té nicotina. O sigui, si comptes, jo que sé, un cigarro no sé ni quantes calades són, no? Però imagina't que són 10 calades. I amb això tu fas 10 calades, però al cap de res, com penses que no és dolent, fas més calades. Si arriba un dia que se t'ha acabat la bateria, la gent es desespera, no tinc bateria, no tinc bateria. Crec que si és igual que l'altre, doncs haurem de deixar un i l'altre.